Coincidint amb el centenari del seu naixement, la Biblioteca El Molí acull l'exposició Josep Maria Madurell amb ulls d'infant, on els alumnes de l'escola que porta el nom del dibuixant han estudiat la seva figura i trajectòria. La vam veure tots els àmbits en els quals el Madurell havia treballat, doncs fixar-nos que li encantava la natura, tot el tema del mar, les aventures, les tires còmiques que sortien al Cavall Fort, tot el tema de l'autorretrat, i el que vam fer com a escola va ser una miqueta repartir aquests diferents àmbits i cada classe, dins de les seves possibilitats, doncs treballar aquell aspecte més en concret. Pujant per les escales de la biblioteca, es poden descobrir les efemèrides més importants de Madurell amb la línia de vida feta pels alumnes de quart, cinquè i sisè, que arriba fins la segona planta, on els alumnes d'I3 fins a quart han treballat diferents aspectes de la seva obra. El dibuixant, fill predilecte de Molins, va crear personatges com la Pona, que apareixia a la revista molinenca El Llaç. Va il·lustrar el personatge d'en Massagran i va crear les aventures d'en Jep i Fidel, protagonistes de la contraportada de la revista Cavall Fort. Per Cavall Fort, evidentment, al llarg d'aquests 62 anys hi han passat grans col·laboradors. Però sí que és veritat que n'hi ha alguns sense els quals realment no s'entendria què ha estat i què és Cavall Fort encara avui, perquè són part de l'essència. I una d'aquestes grans figures sense les quals no s'entendria Cavall Fort és la de Josep Maria Madurell, justament. Va ser algú, evidentment, si tothom qui ha tingut cavalls forts a les mans, el primer que llegien era la contraportada, evidentment. 933 històries va escriure, més de 40 anys, cada 15 dies imaginant-se un guió nou. Que és una cosa realment tan admirable i tan extraordinària que bueno, s'ha de posar en relleu. Els dibuixos de Madurell eren orientats a un públic infantil i juvenil, però els més grans també gaudeixen i se senten interpel·lats amb les seves històries. Amb aquesta exposició, el centre educatiu comparteix amb tota la vila el que el dibuixant va aportar amb la seva obra. El Madurell unia el públic jove i infantil, però també els grans, no? I jo crec que uns quants anys després també ha aconseguit unir tots els cursos de l'Escola Madurell. Ens han explicat que ho han fet des de P3 fins a 6è, però també han aconseguit unir al voltant de la figura del Madurell doncs el comerç, la biblioteca, l'escola, la família, i jo crec que això és molt important, no? Posar en valor la nostra història, els nostres vilatans més propers que han sigut històrics, que els més petits el coneguin, sàpiguen què va fer, què va aconseguir en moments tan difícils, en què aquí al costat, a València, estan prohibint una revista tan important com el Cavall Fort. Jo crec que és molt important posar en valor aquesta figura. Tot i ser un dels dibuixants més rellevants durant la segona meitat del segle XX, Josep Maria Madurell destacava per la seva humilitat i per voler passar desapercebut. Vos haig de reconèixer que el motiu avui aquí, si se l'hagués cridat perquè fos viu, avui no hauria vingut. I no torno a dir perquè per ser falton, sinó senzillament perquè era una persona d'una humilitat extrema, tan extrema que hauria de fugir absolutament als reconeixements. És la seva manera de ser, després és una persona molt accessible. Fa 12 anys, com a reconeixement per la seva feina, Molins de Rei va decidir posar el nom de Josep Maria Madurell a un dels centres educatius de la vila, i ara els seus alumnes li reten homenatge fent el que més li agradava, dibuixar. No sé què hauria pensat, escoltant, a la família de saber que avui tindria una escola amb el seu nom i amb lo difícil que li hagués sigut digerir això, però crec que ja... Segurament és un dels retorns més macos que Molins de Rei li podia haver fet a una figura com ell, tindre avui un espai infantil abocat a l'educació, a les primeres vegades on un s'enfronta a aquesta il·lusió per llegir, per descobrir, per aprendre, i tindre una escola amb el seu nom no només segurament és merescut, sinó que és un dels retorns més macos que li podíem fer. L'exposició estarà disponible fins al 30 de novembre i els visitants podran participar en el sorteig d'un lot de llibres responent a una pregunta sobre la vida del dibuixant.